Hola, soc Irene Remón i soc artista pictòrica. Des de sempre la meva forma d'expressar l'art des que vaig començar la meva carrera artística ha sigut en base a la pintura i moltes vegades no sé per què ni en quin sentit estic fent les coses, però a base de fer-les i d'anar creant els quadres i els murals i tot això és quan li trobo sentit. I bé, el projecte que presente a Niu este any és Les Precàries, que és un projecte pictòric, sobretot, que naix de la necessitat de parlar d'una problemàtica que ens travessa moltes a dia d'avui, que és la precarietat, que s'ha convertit d'una forma o una altra en una identitat, no? Perquè moltes de nosaltres compartim certs aspectes que ens travessen per la qüestió de classe, per la pobresa a la que ens veiem abocades en el sistema a dia d'avui. Sobretot les persones que ens dediquem a l'art és una inestabilitat assegurada i tot això crec que és algo del que hem de parlar i que m'agradaria parlar i és el que intente en base a aquest projecte. Bé, per explicar un poc més el projecte es basa sobretot en la representació d'escenes quotidianes en les que no directament o no molt explícitament es parla de precarietat, però sí que es poden associar a tota aquesta problemàtica. Escenes efímeres, no? En les que estem cansades o compartim un cafè, o també parlar de les formes que tenim de travessar aquesta precarietat, sobretot en el fet de crear xarxa entre nosaltres i en poder compartir aquestes experiències l'unes en l'altres, no? A dia d'avui n'hi ha moltíssima individualitat i és el que al sistema li interessa i crec que en ser conscients de que la precarietat és algo que ens atravessa a moltes i que compartim certa idiosincràsia, no? És el que ens pot fer com arrabassar-la i lluitar contra ella. I la forma també d'expressar-ho és pintant aquestes escenes i intentant que l'espectador o l'espectadora es senta identificada quan la veu. També el projecte es basa sobretot en crear com una línia de merchandising o una línia més espectacularitzant, tipus Barbie, i el fet d'usar colors vius, el color fúcsia, és un poc per també fer una crítica, no? A aquesta arma de doble filo que és la hipervisibilitat. Quan un moviment social, per exemple, ja sigui el feminisme o d'altres, és espectacularitzat, té una part bona que és que va ser molt més visible i va arribar a molta més gent i l'altra part que va ser cooptat pel capitalisme i li va llevar tot el potencial revolucionari. Llavors Les Precàries també és un poc això, crear aquesta hipervisibilitat, aquest espectacle perquè se parle i també perquè se parle de la possibilitat de que això faci que siga contrarrevolucionari. Soc Irene Remón i el 7 de juny em podreu trobar al Festival Niu.